Bona tarda. Aquesta tarda de dilluns, dia 27 d'octubre, a Sant Andreu Parla, es troba aquí davant de la façada de l'Ateneu L'Harmonia, que aquí a la primera planta tindrà lloc a les 19 hores la inauguració de l'exposició Gaudim Pintant, del grup de pintors de Sant Andreu. Aquesta exposició estarà aquí oberta d'avui, que s'inaugura a les 7 de la tarda, dia 27, fins al proper 24 de novembre. Amb dates, les dues dates incloses. Bueno, i ara us passem aquí a la Alice, que ens donarà informació sobre aquesta exposició. Quan donem pas, Alice, endavant. Hola, veïns, soc Alice. Avui els amics del grup de pintors de Sant Andreu m'han convidat a presentar la exposició pictòrica. La sala L'Harmonia ens agrada pintar amb els seus quadres preferits, que esperen que eles gaudiu axi que comencem. I'm still